Doncs seguim ara amb la tercera taula d'aquest matí. Hem vist ara amb aquesta taula amb diferents alcaldes que, malgrat els matisos, han coincidit amb algunes de les propostes que han fet. Al llarg del matí jo crec que haurem vist, no, haurem radiografiat des de diferents punts de vista les implicacions que hi ha d'haver entre les diferents administracions, entre els diferents ents, per veure, no, quina hauria de ser, com hauria de treballar tothom d'una manera col·laborativa, per dir-ho de forma molt senzilla, amb una paraula que no diu gran cosa, com haurien de treballar tots els actors per coordinar millor les polítiques municipals d'abast metropolità i, per tant, alhora per fer molt més eficients i molt més eficaços tots els recursos que s'hi destinen. El que farem ara a continuació és, sota aquest títol de governança i govern a la Regió Metropolitana de Barcelona, com arribar-hi. El que intentarem és veure, no, d'alguna manera us demanaré que també que concretem quins són aquests objectius que cal posar sobre la taula i alhora com fer-los possibles, no, com arribar a culminar-los. Ho farem ara amb el Marc Martí, que és cap de l'àrea de governança i polítiques públiques de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans. Gràcies, Marc, per acompanyar-nos, amb la Roser Fernández, directora general de la Unió Catalana d'Hospitals i presidenta de la Comissió d'Atenció a les Persones, Salut i Socials de Foment del Treball. Gràcies també, Roser, per acompanyar-nos. I també amb Joan Ridau, professor de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona i director de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern. Gràcies també, Joan, per acompanyar-nos. Si us sembla, comencem amb una pregunta que pot ser una dicotomia la seva resposta, però que ens servirà després per anar-la desenvolupant. Probablement, i ho han dit ara els alcaldes, la Regió Metropolitana li cal una major coordinació amb tots els seus governs locals, però també amb altres agents socials i econòmics per poder tirar endavant polítiques conjuntes. Els alcaldes han dit que sí, que cal una major coordinació. Vosaltres, com ho veieu, què en penseu? I si és així, és a dir, si realment cal una millor coordinació, per què fins ara no s'ha produït o no s'ha produït de la forma més reeixida possible? Marc, vols començar tu? Bueno, doncs en primer lloc, moltes gràcies per la invitació a la Fundació Catalunya Europa i al Pla Estratègic i per obrir aquest meló, no? I començar a desgranar a temes que des de l'acadèmia, no, des dels estudis urbans, des de la geografia i des de també del dret, estudis de dret local, doncs portem molt temps tractant, però que fa uns anys, doncs, estem una mica encallats en aquest debat, no? Crec que al llarg del dia d'avui s'han posat sobre la taula qüestions importants i hi ha hagut avenços en els posicionaments en aquest sentit. Tornant una mica a la pregunta que ens feies inicialment, jo crec que sí que hi ha una gran col·laboració i coordinació entre els governs locals. De fet, és una necessitat dels propis governs locals, no? I hi ha, de fet, els instruments a la nostra legislació que ho permeten. Tenim, sobretot perquè tenim una dificultat molt gran en el nostre país, que és la petita grandària dels municipis, no? I això és un tema que fa molt temps que tenim sobre la taula, que hi ha hagut diferents intents per abordar-lo, però amb molta poca efectivitat per tal de resoldre'l, no? I això genera una... Així com enforteix la dimensió identitària i local del municipalisme, i s'ha posat de manifest en la taula anterior, també és un gran hàndicap a l'hora de prestar serveis, no? I gestionar polítiques públiques. Per tant, la solució davant aquesta incapacitat que hi ha hagut d'unificar i ampliar el tamany municipal per millorar la prestació dels serveis públics, doncs, que sí que s'ha aconseguit en altres països, curiosament, fins i tot de la nostra mateixa tradició. És el cas de Grècia o el cas d'Itàlia o fins i tot el cas de Portugal, en les recents crisis han aconseguit augmentar la planta municipal per millorar l'efectivitat de les polítiques públiques. Davant aquest escenari, la solució institucional que hem tingut ha sigut, per una banda, els governs intermitjos, de consells comarcals, bàsicament, i provincials, i recentment l'àrea metropolitana, i després altres instruments de cooperació. En el
en el marc del Pla Barcelona Demà, des de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, hem fet un estudi per radiografiar aquesta col·laboració entre ens locals. I hem detectat que a la Regió Metropolitana de Barcelona tenim fins a 115 instruments de cooperació municipals. Ara bé, la pregunta és, els governs intermitjos o aquests instruments de cooperació municipal donen resposta al desafiament de la metropolitanització? I la resposta és no. Bàsicament, el que hem vist és que la majoria d'aquests instruments de cooperació són bàsicament d'àmbit sublocal, subcomarcal o bé comarcal, i molt pocs afronten en aquells reptes que abans l'Oriol Nel ens plantejava a l'inici. No? I segurament una de les conclusions importants, i crec que s'ha posat de manifest en les taules anteriors, és que amb la col·laboració municipal no en tenim prou. No en tenim prou per afrontar aquest repte, ni l'actual organització territorial tampoc està preparada. Hauria de funcionar, potser perquè hi ha una implicació diferent dels diferents actors o perquè caldria una altra línia de treball? Jo us ho comentaré des del punt de vista sectorial, de l'àmbit de la raonabilitat en la planificació i la gestió dels recursos vinculats a la salut, tant sanitaris com socials. Des d'aquesta visió, les estructures administratives territorials han d'estar al servei de les persones i no al revés, les persones doncs, adaptar-se com l'administració s'ha organitzat. No? I des d'aquest punt de vista, el que sí que es visualitza és una certa inflació, com ens comentava abans, de representació institucional, i en molts casos aquests àmbits o delimitacions territorials es converteixen en un àmbit de repartiment, com es deia abans, de cadires entre diferents àmbits de poder o agents socials, que no centrar-se en el que pot optimitzar les estructures de serveis a les persones. Per tant, en l'àmbit de salut, què té molt pes de visió territorial? Tot el que és el tema molt local i de proximitat, tot el que és la part de la salut comunitària, que això és un entorn molt local i municipal, i després, amb caràcter supramunicipal, està en funció de criteris clínics, del que és lògic des del punt de vista de l'ENA que s'atén i, per tant, de l'expertesa que poden prestar determinades institucions i les inversions que es poden duplicar o replicar en segons quines estructures de provisió. No? Per tant, sí que hi ha un element molt local, però el supraterritorial no necessàriament s'adapta a l'estructura del que és la configuració política de la Regió Metropolitana de Barcelona. Perquè des de l'àmbit de salut el que es visualitza com a equitat d'accés no és només l'equitat a la proximitat de l'atenció en el territori, sinó l'equitat en els mateixos resultats en la ciutadania i, per tant, els bons resultats. I per això vol dir que els criteris de divisió territorial i de referència territorial són en criteris més clínics. El que sí que i preparen una mica aquesta sessió, m'ha anat bé recordar que vaig participar en la creació de la Regió Sanitària de Barcelona, que era la consellera Geli en el seu moment, l'any 2004, el 2007 vaig estar en aquesta Regió Sanitària de Barcelona, es va avançar a la divisió territorial que després va recollir l'Estatut de Catalunya del 2006, que estava dintre de l'estructura republicana del 36-39, i la consellera Geli, malgrat que va estar en l'Estatut del 2006, es va voler avançar al 2004. I de quatre regions sanitàries, que en aquell moment teníem quatre regions sanitàries a la zona de Barcelona, va crear la Regió Metropolitana de Barcelona i es va avançar en dir, jo seré de les primeres que actuaré en concepte de vegueria en l'àmbit de salut. No? I això ara en aquests moments s'ha tirat enrere i aquesta gran regió sanitària de Barcelona s'ha tornat a configurar en tres, no? El que en diuen la Metropolitana Nord, la Metropolitana Sud i la Barcelona Ciutat, i s'ha tornat a segmentar una altra vegada l'element de governança. Quins són els motius que
probablement aquest exercici que ja es va fer d'intentar adequar la planificació i la gestió dels serveis sanitaris de la regió metropolitana de Barcelona. Un és la potencialitat que tenia la regió sanitària de Barcelona amb 5 milions d'habitants, és un clar contrapoder a el que podríem dir a l'administració autonòmica. No? Aquest element de contrapoder és un element que crec que també va generar una certa tensió. L'altre és el tema de que Barcelona, evidentment, volia mantenir els privilegis de la Carta Municipal, no? I, per tant, preservar la governança i gestió en el Consorci Sanitari de Barcelona, que tenia un pes preponderant sobre la governança del que podria ser la regió metropolitana de Barcelona. L'altre que és que aquesta regió, des del punt de vista de les necessitats de persones, també aplegava una gran diversitat territorial i després hi havia molta pressió, no, de la pèrdua política de grans ciutats i no tan grans ciutats, en el que es va qualificar que es feien uns governs territorials per intentar, doncs, tindre la representativitat de tots aquests territoris de la regió metropolitana, però que eren uns governs territorials de salut que no tenien els recursos, però en canvi tenien una gran representativitat de gent, els alcaldes de tota la zona, els agents socials, i per tant eren reunions de 25-30, estaven estructurades, era poc flexible. Què passa? Que no tots els alcaldes s'hi veien representat amb el seu pes, llavors el que feien era els que no se sentien prou representats, o perquè eren més importants, o perquè era menys, no hi anaven, hi anaven, doncs, aquí delegaven, i no era un òrgan de corresponsabilitat en la gestió dels recursos ni en la presa de decisions. Per tant, es podien prendre decisions, podríem dir, localistes de campanar, que des d'un punt de vista econòmic i clínic no tenien raonabilitat, però tampoc havien de rendir comptes d'aquestes decisions que estaven fetes més en criteris polítics administratius. No? Per tant, crec que és bo avaluar aquesta experiència. En tot cas, ho podem comentar més endavant, crec en què cal una visió territorial també en la planificació i gestió dels serveis de salut sanitaris i socials, que podem comentar més endavant, però sí que aquest exercici forçat, que el que prevalgui sigui la finalitat de l'estructura administrativa, dona poca flexibilitat o no respon a determinades polítiques sectorials que s'han d'adaptar a les necessitats de les persones. Ara hi entrem, també, a veure quins haurien de ser aquests punts concrets de coordinació i com s'haurien d'implementar. Però abans, creus que existeixen? I si existeixen, per què no acaben? No, de moment, alguns no acaben de funcionar. Joan. Bé, en primer lloc, permetem que comenci pel capítol, diguem-ne, que protocolari, no per això menys, sense agrair la invitació a participar en aquest cicle. És a dir, que no és la meva expertise, i perdoneu la presumpció, diguem, els temes metropolitans, però sí com a observador més o menys diligent des de la perspectiva acadèmica, també de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, m'interessa especialment, i espero que després hi puguem fer referència a alguns aspectes, no només de la governança de la regió metropolitana, sinó un tema, crec, central que no podem deixar de banda i que segurament fa molt temps que anem postergant, que és la, podríem dir, l'estrès institucional i la necessària racionalització de la planta territorial i, per tant, el paper que en el futur poden tenir o haurien de tenir les regions. Dit això, a la pregunta que formulaves al principi, és necessària major cooperació? Òbviament sí, i per tant, com diria el tòpic, la col·laboració, la cooperació mai no és suficient, i de fet, el fenomen metropolità és un fenomen que va en augment. Des de la perspectiva, diguem, europea, estem parlant de conurbacions que ja abasten gairebé el 75% de la població i en el conjunt del planeta estem parlant gairebé en aquests moments de més del 50% de la població que s'apleguen en grans ciutats i grans ciutats i conurbacions que són motor de creixement econòmic, que són, en definitiva, doncs, grans pols d'innovació. I, òbviament, hi ha determinats reptes que alguns ja s'han dit, i abans en la taula anterior, pel que he pogut escoltar, que només es poden afrontar des d'una perspectiva metropolitana i, òbviament, el tema de les grans infraestructures, el repte associat al transport i a la mobilitat, tot el cicle de l'aigua, captació, sanejament, subministrament, reutilització, són competències que no es poden en aquests moments exercir des de l'àmbit d'un
un únic municipi i temes com òbviament el medi ambient. Per tant, tenim des de la perspectiva, diguem, de la policy making, diguem, hard policies, per tant, temes molt grans, i altres que els experts en diuen soft policies. Abans se n'ha parlat, el tema de l'educació del 03 o el tema dels serveis socials, que són fonamentals. Per tant, l'exercici de les polítiques metropolitanes requereixen no només més col·laboració i més consens intern entre els municipis, sinó també una col·laboració, diguem, molt més fluida entre els diferents ens territorials que actuen. Refereixo a l'Estat, òbviament a la Generalitat, superant, diguem, recels, reserves i diferències que hi pugui haver hagut històricament, i finalment també una referència, si de cas després hi tornarem, al sector privat. La pregunta induïda, Magda, que vas traslladar, es parlava dels agents socials i econòmics. Entenc que es referia en aquest cas a quin paper pot tenir, per exemple, el sector privat. En un context paradoxal, que certament la pandèmia o la gestió de la pandèmia o de la crisi, de la contingència, diguem, de la crisi sanitària tan greu, ha posat en valor i ha revitalitzat el paper de l'Estat providència, no? I hi ha determinades coses que hem vist que o els poders públics ho fan o difícilment no ho pot fer el privat. No tot, perquè per descomptat en l'àmbit sanitari hi ha qüestions com el farma i altres sectors vinculats o la recerca i la innovació que hi ha tingut un paper fonamental, no? Però m'estic referint concretament a un element com la col·laboració público-privada, que segurament en aquests moments és un dels temes, diguem, més oblidats o més postergats, no? Jo crec que en l'actual, podríem dir, estat garant, més que estat providència, en termes, diguem, clàssics, crec que els poders públics han d'esdevenir ens que regulen i ens que fiscalitzen o controlen la prestació de serveis públics, i per altra banda el sector privat hi té un paper fonamental, òbviament, per exercir determinades competències de manera indirecta. Sé també que és un tema, diguem, àmpliament debatut i discutible, especialment perquè en el món local s'ha plantejat un debat entorn a la remunicipalització de determinades qüestions com serveis funeraris o el tema de l'aigua, i això té molt a veure amb el règim de contraprestació de preus públics i el cost en definitiva que repercuteix en l'usuari, no tant en l'eficiència o en l'eficàcia de la gestió, no? En qualsevol cas, insisteixo, els poders públics, i per tant en aquest cas en l'àmbit metropolità, han d'esdevenir ens reguladors, ens controladors, i el sector privat ha de tenir en definitiva un paper fonamental, perquè en definitiva la col·laboració público-privada aporta coneixement, aporta talent, aporta capacitat, aporta recursos, i jo diria més, i acabo, des de la perspectiva, diguem, de la garantia de la prestació de determinats serveis públics, hi ha algunes polítiques com el tema de l'habitatge o el cicle integral de l'aigua que ho es fa d'aquesta manera o simplement no ens en sortim. És a dir, en suma, podríem dir que allò públic no és un àmbit reservat a les administracions públiques, que crec que és un element que de vegades es confon, sinó allò públic és allò que pertany al comú, allò que pertany al ciutadà. I des d'aquest punt de vista, al ciutadà no li toca únicament anar a votar cada 4 anys. Després parlarem de la governança i la possibilitat de legitimar també aquests ens metropolitans a través del sufragi, no? Però li correspon al ciutadà també, en definitiva, doncs, no només votar, sinó també que determinades iniciatives, també des del punt de vista econòmic, que sorgeixen, diguem, de la societat civil o del món econòmic, tinguin també, diguem, un paper determinant o decisiu en la prestació de serveis públics, també en l'àmbit metropolità. Ara, Joan, apuntaves que qui els hauria d'impulsar, evidentment, hi ha l'administració o ens públics, però alhora també hi ha una relació, no?, público-privada que podria formar part d'aquests mecanismes de coordinació. Però si us demano més concreció en el sentit de quins són aquests mecanismes, qui els ha d'impulsar, si també coincidiu amb el Joan, qui els ha d'impulsar, però quins han de ser? I, per tant, en el curt termini que siguin aplicables, establint uns objectius
i per tant amb la capacitat de tothom amb la seva implicació i des del seu punt de vista, des de la seva opinió, perquè cadascú tindrà matisos, siguin capaços d'executar-los. Vols començar, Marc? És a dir, he fet moltes preguntes alhora, però qui els hauria d'impulsar, quins haurien de ser aquests mecanismes i per tant quins objectius s'haurien de fixar perquè siguin capaços d'assolir? No està mal. Sí, una mica com enllaçant amb la meva primera intervenció i el que s'apuntava ara, de la cooperació i col·laboració municipal és una condició necessària però no suficient. Per tant, hem d'afegir complexitat, que també dificulta en alguns aspectes la gestió i fins i tot també la transparència democràtica, etc. Però és imprescindible afegir aquesta complexitat afegint altres actors institucionals, la Generalitat, l'Estat, i també altres actors de la societat civil i de l'àmbit privat. Partim d'aquest aspecte, d'aquesta necessària governança complexa en aquest entorn i la necessitat d'adaptar les estructures institucionals a la realitat territorial del país. Perquè aquest és el gran tema que tenim, és com hi ha aquest decalatge entre moltes estructures heredades del passat que es van adaptant però que la realitat territorial i especialment metropolitana posa en qüestionament o posa la necessitat de repensar algunes i d'inventar-ne de noves. Això se'ns ha explicat a la taula inicial d'experiències internacionals. Altres països ho estan fent, estan molt més avançats que no nosaltres, per una sèrie de factors, perquè les polítiques urbanes han estat una mica excloses del debat de les polítiques tant de l'Estat com de la Generalitat. I especialment jo crec que com deia, necessitem com recuperar aquest debat territorial que ha estat a la nevera durant aquest temps. I això es veu en moltes coses. Abans es deia del pla territorial, però també que no tenim una llei de governs locals actualitzada amb el que diu l'Estatut, ni una llei comarcal, aquesta paràlisi en la planificació territorial, etcètera, etcètera. Per tant, això vol dir que anem retreçats, que no hagin fet res? No. Jo crec que ja tenim diverses experiències i que segurament hem de seguir avançant amb aquestes. I ara intentaré concretar una mica la pregunta que em feies. Perquè també hem vist al llarg de la història que tot i que aquesta necessitat, que la realitat urbana ens posa per davant, també hi ha hagut retrocessos, també hi ha hagut desmembraments d'institucions metropolitanes, etc. Per tant, també podem tenir paràlisis, retrocessos en aquest sentit. Per tant, jo crec que primer el que hauríem de cuidar és el que hem aconseguit fins ara. En el sentit, per exemple, en la planificació territorial. Jo crec que ho tornaré a dir, però és que és necessari tornar-ho a dir. Tenim tot un instrument legal i de planificació territorial que no hem desplegat. Ja aprovat fa 10 anys. El pla territorial preveia no només el pla director urbanístic metropolità, sinó altres nous plans directors, nou de número, nous plans directors urbanístics en l'àmbit metropolità. Cap d'ells s'ha desenvolupat. Per tant, en el sentit sobretot que la governança metropolitana, no podem apostar tota la governança metropolitana a una mateixa carta. No podem esperar aquest gran ens metropolità, sinó que la governança metropolitana estarà feta per un conjunt divers d'instruments. Un és el de la planificació territorial, l'altre jo crec que és la pròpia àrea metropolitana. La principal innovació institucional i adaptació, encara que anem tard, encara que l'àmbit és més petit que l'àrea funcional, ha estat l'àrea metropolitana. Crec que l'àrea metropolitana encara està en una fase de maduració, encara no tenim ni aprovat el pla director urbanístic metropolità,
però de maduració de les polítiques metropolitanes i d'enfortir aquesta cooperació, almenys entre els municipis de la pròpia àrea metropolitana en els àmbits de la mobilitat, dels residus, del medi ambient, sostenibilitat, etc. No? Per tant, crec que s'han d'acabar de madurar aquestes institucions que tenim i després assajar-ne i avançar en coses com la que estem fent avui aquí, que és el Pla Estratègic Metropolità i aquesta cooperació reforçada entre els diferents municipis i actors que actuen en aquest àmbit. Deixa'm apuntar alguna idea més breument, que crec que per avançar en aquest debat de la governança metropolitana crec que l'hauríem d'ampliar o de centrar de l'àmbit de Barcelona. Crec que això desbloquejaria molts recels i ajudaria a entendre que el fenomen metropolità no és únicament de Barcelona, no? Sinó que l'extensió urbana es produeix doncs, de forma evident en les principals capitals de província de Catalunya. No? I en aquest sentit estem fent alguns petits passos, no? Amb les autoritats metropolitanes del transport, amb alguns plans directors també a l'àmbit de Tarragona. Per tant, crec que de centrar, no? L'àrea metropolitana de Barcelona és una experiència única a nivell de Catalunya, però anem bé a nivell de l'Estat. Ampliar el debat metropolità a nivell de Catalunya i a nivell de l'Estat crec que ajudaria a poder fer més fluids el desenvolupament d'aquests mecanismes. Bé, estaria bé concretar això de com caldria avançar perquè aquells objectius als quals s'arribi o aquells acords de mínims es puguin acabar complint, no? Perquè de fet és una de les coses que també comentaven a la taula anterior els alcaldes, no? Està bé, però al final d'alguna manera s'ha de retre comptes que allò que s'ha acordat s'acabi aplicant, no? Sí, jo crec que quan parlem de mecanismes, primer hem de poder identificar per a què, no? I tornem a repetir, la governança metropolitana no és una finalitat en si mateixa, sinó veiem el valor diferencial que porta en el servei a les persones, no? Llavors, si mirem quins mecanismes hauríem d'habilitar en aquest àmbit de governances territorials i de proximitat, probablement hauríem de centrar per a què. Torno a situar-me en l'àmbit del sector salut en majúscul, l'àmbit sanitari i social. No? Jo crec que té raonabilitat en l'àmbit territorial des del punt de vista assistencial tot el que és les actuacions de polítiques de salut pública i comunitàries en què hi ha diferents administracions que tenen competència, l'administració local municipal, o en el cas les diputacions, però sobretot també l'administració autonòmica. Un altre àmbit des del punt de vista assistencial que cal clarificar i unificar mecanismes de coordinació és també el que és la interacció dels serveis sanitaris amb els serveis socials, que també hi ha diferents nivells d'administració que presten aquests serveis. I el tercer és quin és els centres de referència per a àmbits territorials, que aquests estan a nivell molt més global i amb uns eixos de distribució que no estan centrats, com deia abans, en temes de delimitacions territorials administratives, sinó de necessitats de serveis. Però més enllà d'aquests temes assistencials que haurem de veure amb salut pública, interacció sanitària i social i serveis de referència per a la ciutadania, també hi ha tot el tema que podríem dir més de sinergies, és a dir, que de la xarxa de provisió sanitària i social en el territori hi hagi més sinergies entre tots els actors, no? I també té des d'aquesta vessant de col·laboració público-privada. Però en aquest tema, per exemple, que s'han pogut tirar endavant algunes agrupacions d'interès econòmic amb alguns temes de neteja o el que calgui, la normativa en aquests moments, que sectoritza tant entre públic i privat, no deixa que hi hagin agrupacions d'interès econòmic de barreja de centres públics i privats. I en un territori determinat, la xarxa de provisió de salut és mixta i en qualsevol territori hi ha una barreja d'entitats públiques i privades. Per tant, podries fer una aliança territorial i no la pots fer per un element de titularitat jurídica. No? Però també hi ha moltes sinergies que es podrien fer entre estructures de provisió en aquest àmbit. I finalment el que en diem això dels ecosistemes o clústers d'innovació. No?
Clar, aquí tots volem una mica el nostre protagonisme, no? I ara heu sentit, o sentireu a parlar, no? Ciutats saludables, districtes saludables, regions saludables, comarques saludables. Per tant, tothom intenta generar un projecte europeu o algun projecte de qualsevol tipus per tindre una marca de qualificació, no? I el que intenta és tothom fer-se'l en el nivell local que li pot donar més visibilitat, no? Per tant, amb el tema aquest de ciutats, territoris saludables, ja tenim molt de recorregut perquè no s'ha trobat quin és el criteri òptim per parlar d'aquest tema. O, per exemple, els ecosistemes d'innovació i empresarials que sorgeixen entorn al sector salut. Per exemple, a la zona de Manresa han creat un ecosistema del sector salut entorn a l'Hospital de Manresa, que hi ha totes les empreses del territori, que ha estat realment un revulsiu, la capacitat de reindustrialització i reconversió de les empreses entorn al sector salut, no? Per tant, i això també es fa des d'una mirada molt local. Per tant, els mecanismes jo crec que han d'estar molt orientats en funció del què, coordinar assistencialment per prestar un servei al ciutadà, generar sinergies de TICs, de compres o sinergies d'elements de béns i serveis, i a l'altre d'impulsar ecosistemes territorials. Aquí hi ha un garbuix importantíssim en l'àmbit de salut que tampoc crec que es pugui simplificar amb una única solució, amb un concepte només de governança metropolitana, no? Si entrem en el mecanisme, ho introdueixo ara, probablement el mecanisme són el que ja s'estan fent, comissions territorials governades per el Servei Català de la Salut, en aquest cas, perquè qui té la competència i el garant de la sanitat pública és el Servei Català de la Salut. Sabeu que en l'àmbit de salut sí que hi ha un model de col·laboració públic-privat basat en la concertació, i a Catalunya un 65% de tota la xarxa que ens atén és xarxa concertada, però aquest no és un element que generi cap distorsió a l'hora de fer una governança territorial. El Servei Català de la Salut agafa totes les estructures de provisió en el territori que treballen per a la sanitat pública, i en aquestes comissions territorials fonamentalment hi ha d'haver-hi de dos tipus: la de salut pública, per coordinar tot el que és l'actuació més de l'àmbit comunitari, i la resta de coordinació de tots els dispositius assistencials, des de primària, hospital, sociosanitari, salut mental, residències, sobretot per garantir el contínuum assistencial, rutes assistencials centrades en la persona i en gestors del cas, independentment de l'entitat que ho faci. I això és en estructures territorials que responen a criteris sanitaris, i les ha de governar, en aquest cas, el Servei Català de la Salut. Joan, s'han comentat moltes coses, però jo crec que hi ha una cosa que encara no s'ha comentat, a veure si també hi pots afegir, que és es poden establir uns objectius, però alhora s'han d'establir unes fases, és a dir, quina és la prioritat més absoluta de fase 1, podríem dir, per aconseguir que aquells objectius que es pactin es puguin aplicar en un curt termini. Parlo de curt termini, que això és un temps també molt pot ser molt ampli i alhora molt ambigu, però m'imagino que hi ha d'haver una primera fase que seria més enllà de l'interès per la coordinació, que hi hagi, no?, els mecanismes per poder-ho aplicar. El que passa que, ja em permetràs, Magda, però jo crec que hi ha una qüestió prèvia que he suscitat abans, i el Marc hi feia referència, que jo crec que és un tema fonamental. És a dir, si parlem de com millorar la cooperació i com fer l'avaluació i el resultat d'aquesta cooperació, hem de parlar d'un tema fonamental, que jo crec que és un tema no resolt, que és la institucionalització d'allò que tenim ara a nivell metropolità, i estic parlant del paper de l'àrea, i en segon lloc d'un tema, i per tant la seva governança, i en segon lloc un tema més general que jo crec que tampoc no està resolt i que fa una dècada que no se'n parla i no forma part, diguem, de la prioritat de l'agenda política del moment, malauradament, que és el tema, diguem, de l'estrès institucional territorial i de la racionalitat, diguem, del mapa administratiu. Dues consideracions prèvies tanmateix, no? La primera, jo crec que encara ara hi ha la necessitat de superar determinades desconfiances, i no m'estic referint, òbviament, a recels atàvics dels anys 70-80 perfectament coneguts. Jo crec que hem passat, diguem, aquesta etapa, però hi ha d'haver més confiança entre, diguem, la gran metròpoli i els municipis, sobretot més petits, no tant els mitjans,
òbviament, la perifèria no ha d'estar al servei de Barcelona i Barcelona, al seu torn, necessita, diguem, la seva perifèria, però els municipis també han de valorar, tots ells, l'impacte de determinades qüestions que, desenvolupades o executades des d'un àmbit metropolità, li donen major projecció, afavoreixen més el creixement econòmic i, òbviament, la Generalitat també, des d'aquest punt de vista, i abans en l'anterior taula s'hi han referit de manera insistent, doncs ha de coadjuvar, diguem, a fer del creixement metropolità un objectiu propi. I segona consideració prèvia, el tema de l'àrea. Jo crec que es pot parlar després de quines més competències, quins instruments de col·laboració precisos, no ho sé tant, però jo crec que certament el paper de l'àrea, que respon a un esquema o a un disseny fet pel legislador català després de l'Estatut amb la llei del 2010, és una àrea amb una institucionalització, podríem dir, seguint els esquemes o els cànons, podríem dir, doctrinals, diguem, a dos nivells. Per tant, per una banda, un govern metropolità, però per l'altra banda, amb una incidència molt destacada, un paper, diguem, molt destacat encara dels municipis. I, per tant, jo crec que hi ha d'haver, en una segona fase, una superació, diguem, d'aquests interessos potser massa localistes encara ara presents a l'interior de l'àrea, per tant, potenciar l'àrea des d'una institucionalització pròpia. I crec que hi ha models que són suficient coneguts d'institucionalització d'un únic nivell, el cas de Toronto, el cas de Tòquio, etc., que són, diguem, miralls en què ens hauríem de reflexar. I en segon lloc, i perdona que m'escapi i no sigui obedient amb la qüestió que em planteges, però és un tema que a mi, diguem, em planteja, diguem, encara ara, doncs, una inquietud molt profunda, no? I insisteixo que fa 10 o 12 anys que aquest tema no està en l'agenda política, però que, òbviament, és el tema, diguem, de la planta, podríem dir, territorial i l'organització del territori. Com sabeu, va fracassar l'intent del legislador estatutari en el seu moment d'aprofundir en una simplificació i una racionalització del mapa administratiu, que continua sent un autèntic Frankenstein, amb una superposició de fins a 7 nivells administratius. Això és susceptible encara d'empitjorar si, seguint o perpetuant l'actual esquema, imaginem que anem creant, d'acord, diguem, amb els sistema de corones metropolitanes, doncs, diferents regions en el futur o diferents àrees metropolitanes. Per tant, podem arribar a una situació autènticament, diguem, preocupant, no? Aleshores, hi ha solucions, o hi havia solucions, diguem, molt fàcils. Una era la província única i, per tant, recordem que hi ha comunitats, crec, 7 uniprovincials i, per tant, des d'aquest punt de vista, un actor fonamental que actua també en el territori a nivell metropolità, com són les diputacions, desapareixen. I, òbviament, això hauria contribuït a simplificar molt les coses. És un plantejament que estava, per exemple, en les lleis territorials de l'any 87, però que planteja molts danys col·laterals des del punt de vista, diguem, de la representació institucional, el Senat, etc. I, per tant, és un tema que no es va plantejar ni tan sols seriosament l'any 2006 amb l'Estatut. Però hi ha un segon, diguem, element important, que és el plantejament que es feia l'any 2006 i que ara sembla que, diguem, no preocupa o no motiva, diguem, a ningú. Entre altres coses, perquè la sentència 31/2010 del 28 de juny del Tribunal Constitucional va desballestar i va desactivar operativament un geni que era, jo crec, un geni realista i que s'adaptava, diguem, al que era la idiosincràsia o la tradició pròpia, diguem, d'aquest país en relació a la seva organització territorial, perquè, de fet, l'actual model no deixa de ser un model que respon, diguem, a un esquema autènticament vuitcentista. La intangibilitat de la província i, en aquest cas, d'un òrgan com la Diputació, que té una garantia institucional en la Constitució, fa que en aquests moments no hagin pogut avançar. I el meu modest entendre, crec que és un tema que ha de tornar a formar part de l'agenda política.
Per bé o per mal, després de les vicissituds i penalitats d'aquests últims anys, és evident que estem tornant a parlar de qüestions de les que hem parlat els últims 20 anys. I, per tant, el tema de l'organització territorial i el tema del règim local ha de tornar a formar part de manera destacada de l'agenda política. I jo crec que, des d'aquesta perspectiva, i acabo, el règim local, com he sabut, no és una competència exclusiva de l'Estat. Sabem, diguem, que la doctrina del Tribunal Constitucional ja fa anys ha definit, diguem, un àmbit de bifrontalitat en el que hi operen les bases estatals, que hi ha competències exclusives de l'Estat que incideixen en el règim local, com el tema electoral, la hisenda general o el règim jurídic de les administracions, però òbviament això no és privatiu o exclusiu del món local, no? I per tant, des d'aquest, i fins i tot podria afegir que hi ha determinats ens locals de caràcter singular, supralocals, millor dit, que tots coneixem, com els cabildos, els consells insulars, el règim de les diputacions forals, en el cas del País Basc, i per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que és urgent que es torni a abordar el tema de la possibilitat de crear, diguem, circunscripcions territorials pròpies per l'agrupació, diguem, de municipis limítrofs que tenen interessos comuns com en l'àmbit metropolità. Aquesta és una possibilitat que amb una lectura no només respectuós amb el món local, sinó també amb l'autogovern i la descentralització política hauria de ser possible. I penseu que el disseny que es va fer fa 10 o 15 anys enrere plantejava una solució a una qüestió que abans s'ha tret a col·lació, que era aquesta autèntica irracionalitat de que cada àmbit departamental o sectorial tenia la seva pròpia regió en l'àmbit sanitari. La consellera Geli s'hi va avançar el 2004, però certament encara ha continuat aquesta heterogeneïtat. El que volíem era una regió que pot ser metropolitana, pot ser la regió primera, diguem, com a ens local, i també com a ens, en aquest cas, per la descentralització política o administrativa del govern de la Generalitat. I, per tant, això contribuiria, juntament amb la desaparició dels consells comarcals o la seva conversió, no només el del barcelonès, que ja és una realitat, sinó en altres indrets, diguem, a simplificar de forma molt clara, en aquest cas, el mapa administratiu. Per tant, per a mi és una qüestió fonamental, diguem, abordar no només la institucionalització i la governança de l'àrea, sinó també abordar novament la simplificació i la racionalització, insisteixo, d'aquest autèntic Frankenstein que tenim en aquests moments. Podríem dir que heu fet la radiografia, no? I fins i tot podríeu arribar a compartir molts punts d'anàlisi, però sobre quins àmbits? N'heu anat apuntant alguns, la Roser ens parlarà evidentment de l'àmbit de la salut, abans de la taula anterior tots hem coincidit en que un dels àmbits d'actuació ha de ser les infraestructures, el Joan abans també apuntava l'habitatge o l'aigua, també ho has apuntat, però ara, tots plegats, quins creieu que haurien de ser aquests àmbits, a quines polítiques caldria prioritzar a l'hora de treballar per aconseguir una autèntica coordinació metropolitana entre els diferents ens i institucions que hi estan implicades? Marc. Molt bé. Jo deixa'm referir-me a la darrera intervenció del Joan, que crec que aquest és un tema bastant clau. No? L'Alan Harding abans ens deia, no? El moment una mica de quan vam poder superar aquest bloqueig, no, del tema metropolità va ser quan els municipis es van trobar amb les regions i l'Estat. No? Jo crec que aquí encara no hem arribat. I sens dubte, crec que empènyer, no, des del debat metropolità de Barcelona és important, però en algun moment hem de transcendir aquest, i això implica, òbviament, reprendre el debat de l'organització territorial, que en les vegueries, curiosament, o no, l'àmbit metropolità doncs, coincidia amb l'àrea funcional, més o menys, amb l'àrea funcional urbana metropolitana. Per tant, per primera vegada, la divisió territorial coincidia amb l'àrea funcional, no? I això s'ha anat desdibuixant, deixant de banda, etcètera, etcètera, el que hem anat parlant. Dit això, crec que la idea crec que els àmbits que s'han anat
citant, no? Els àmbits més importants al llarg de la jornada. Crec que és difícil que, pensant entre els àmbits territorial i l'àmbit de polítiques, no? I abans s'assenyalava aquí, no? Segurament, per una banda, hi ha la necessitat d'aquesta racionalització, no? Que és necessària, però també hi ha la necessitat de que cada àmbit de política segurament necessita un àmbit una mica més flexible, no? Que no hi hagi una estructura rígida, territorial, on ha d'encaixar aquell àmbit de política. En relació als àmbits, en l'estudi que citava anteriorment, no? Amb aquests hem intentat veure doncs, els instruments de cooperació, en comunitats, consorcis, empreses, etc. Quins àmbits treballaven, i el que hem vist és que treballen gairebé tots els àmbits, no? Són susceptibles de cooperació i col·laboració entre els governs locals. Ara bé, també hem intentat veure en quins àmbits té més sentit aquesta governança regional metropolitana, no? Llavors, hem agrupat com en tres grans àmbits de política: l'àmbit de polítiques socials, l'àmbit d'economia i coneixement i el gran àmbit de sostenibilitat, territori i mobilitat. I el que veiem és que en els dos primers, les lògiques comarcals, en el cas dels Vallesos, que no van tan junts com semblaria, el Maresme, primen en la cooperació, i també prima la cooperació en l'àmbit metropolità, tots els municipis que integren l'àrea metropolitana, més el Baix Llobregat i la vegueria del Penedès, no? Aquests serien els àmbits principals de cooperació en àmbit de polítiques socials. I en àmbits d'economia i coneixement, tot i que hi ha una xarxa més integrada a nivell metropolità, també està segmentada en aquests àmbits. La pregunta també que ens hauríem de fer és per què ha sigut primer l'ou o la gallina, no? És perquè hi ha els consells comarcals que s'han desenvolupat aquest tipus de cooperació i potser hi ha altres àmbits que serien necessaris, o és perquè els ajuntaments han vist aquest àmbit com interessant, no? En canvi, hi ha un àmbit, que és el de sostenibilitat, territori i mobilitat, que sí que hem vist una integració a nivell regional metropolità. Per tant, a l'espera, no?, que resolgui aquest garbuix, no?, de la organització territorial, no?, i aquests àmbits on realment els municipis, la Generalitat i altres actors es puguin trobar d'una forma natural, segurament haurem d'avançar en solucions intermitges, no? Hem parlat abans de la planificació territorial, hem parlat de la planificació estratègica, però també amb una cooperació reforçada a través de consorcis o altres mecanismes previstos en alguns àmbits, no? I segurament aquest àmbit de la sostenibilitat del territori, de la planificació territorial i mobilitat, amb actors com l'Associació de Municipis pel Transport Urbà o la Xarxa de Ciutats i Pobles de la Sostenibilitat, poden jugar un paper important de fer aquesta cooperació reforçada. En qualsevol cas, crec que en relació als temes, el tema de la mobilitat ho reiteraria, però jo crec que potser val la pena canviar una mica la mirada, no?, de les polítiques, que potser les hem intentat això, no?, intentar encaixar sempre en àmbits territorials, no?, i ubicar-les en determinats àmbits territorials, i el que veiem que cada vegada més el que té més sentit són els fluxes, no tant els àmbits territorials, sinó els fluxes. Per això el tema de mobilitat i transport, sobretot amb les conurbacions urbanes, no?, és tan important, perquè precisament aquests fluxes són el que genera la integració urbana i sobretot les interdependències, no? És difícil pensar en una superilla a Barcelona si no resolem la mobilitat en l'entorn regional, no? Per tant, hi ha aquestes interdependències i en temes de fluxos. Per tant, jo crec que el que hi ha més recorregut a curt plaç en les polítiques metropolitanes regionals
són aquelles polítiques que vagin a gestionar aquests fluxos. I no només de persones, ja acabo ja, sinó també de mercaderies, d'energia, de materials, d'aigua. Tots aquests que, especialment en l'àmbit metropolità, tenen una especial densitat i han de ser abordades en aquesta escala. Roser, sé que ens parlaràs de l'àmbit de la salut, però té moltes bifurcacions i, per tant, segur que implica o té connotació directa amb molts altres àmbits, no? Sí, jo tampoc soc molt experta en l'anàlisi metropolità des de tots els àmbits funcionals, però sí que crec que el tema de la mobilitat, amb totes les seves derivades, perquè relacionàvem el tema de la mobilitat amb el tema d'habitatge, amb tots els altres àmbits, fins i tot de serveis de salut i social, jo crec que el tema de la mobilitat és un dels elements estratègics amb la mirada més ampli en aquesta mirada metropolitana, no? Es comentava que veiem que no coincideixen els àmbits territorials amb els àmbits de les polítiques, de vegades, o que els criteris no són exactament els mateixos, no? En tot cas, si és que hi han d'haver-hi uns àmbits territorials amb uns criteris i uns àmbits de polítiques unes altres, si més no, posem-nos-ho fàcil i que els organismes de coordinació siguin flexibles i no siguin estructurals, no? Tinc una mica de mala experiència amb tot. Cada vegada que s'aborda un tema de simplificació de les estructures de l'administració o en tot el tema de la institucionalització d'aquesta governança territorial, no? La meva experiència és perfectament que quan el 2011 volíem fer també, el 2011 a l'època de crisi, volíem fer també lleis de simplificació de les estructures de l'administració i es va estar a punt de replantejar si calien les diputacions i per tant hi va haver un debat intens i un debat tècnic, hi havia un debat tècnic molt ben treballat, amb totes les decisions finals, sabeu que no es mouen per cap dels treballs tècnics que es van elaborar i des de totes les vessants el que hi havia era un element de repartiment, de representació política i de llocs presents i de futur, no? Per tant, aquest debat de tornar a entrar amb la simplificació, que és absolutament necessària, no sé, han de canviar molt les coses o tant de bo puguin canviar les coses perquè no torni a entrar en un debat que no té res a veure ni amb els serveis ni amb els treballs tècnics que van fer tota la gent que va preparar aquelles lleis de simplificació, no? I l'altre és que cada vegada que crees un organisme d'aquests de coordinació, si l'institucionalitzes, la cosa és que hi hagi comissions de coordinació flexible, si l'institucionalitzes, també vas traslladant a diferents nivells aquesta representativitat que us deia de tots els agents, qui siguin tots els grups polítics que representen en l'Ajuntament, qui siguin totes les patronals, tots els sindicats, tots els usuaris, i per tant és un òrgan de participació, però difícilment és de governança, no? Per tant, jo crec que tot el que és l'organització de l'administració en els seus diferents nivells està centrat en un objectiu de la persona, i sí, permetem que hi torni a entrar, però és que en aquests moments què ens hauria de preocupar a nivell territorial per donar resposta en aquests moments? Un, és com podem recuperar l'equitat d'accés a la sanitat pública després de la pandèmia i evitar desigualtats. Hi ha un endarreriment brutal, hi ha un increment molt important de l'assegurança privada per un col·lectiu de persones, però encara el sistema no s'ha pogut reactivar del tot per generar una equitat d'accés a la sanitat pública. Com a nivell territorial podem optimitzar tots els recursos del territori, l'atenció comunitària per avançar-nos, això és el que ens hauria de preocupar, amb un objectiu i un propòsit concret. No entenc debats de com ens estructurem administrativament si no és per donar servei a les persones. I, per tant, han d'haver-hi uns objectius i uns propòsits concrets i avaluables i retre comptes, no? O, per exemple, la interacció sanitària i social, que es crea una agència, allà ho veurem. Hi ha un element clau, l'atenció domiciliària integral, que és el que tots voldríem, a domicili de les persones, i poden arribar a entrar, segons quina complexitat, 18 persones. Per tant, cal una cartera ordenada i integrada de l'atenció domiciliària, si ha de ser un recurs alternatiu a l'internament o a les residències. Què voldrà dir? Que l'administració local, en la part d'atenció domiciliària que fa, el Departament de Salut i el Departament de Drets Socials cediran una part dels seus recursos i governances en aquesta agència amb representació, evidentment, local, per donar resposta a aquesta necessitat integral, ho veurem, no? Però cada vegada que fem debats de models i no ho centrem en quin propòsit tenim de millorar la persona i retre comptes, crec que ens anem complicant. Joan, abans de passar les preguntes del públic, tu n'has apuntat abans alguns d'aquests àmbits, però segur que n'hi ha molts més, no? Bé,
Jo crec que quan parlem de competències, que en definitiva és del que estem parlant, avançant ja més enllà de debats com la institucionalització, la governança, per tant, què ha d'assumir i què no han d'assumir els ens que gestionen una determinada metròpoli, en el cas nostre hem de partir d'un punt de partida, diguem, incontestable, i és que Barcelona i el seu entorn metropolità és una àrea d'un gran pes demogràfic, econòmic, cultural, social i ja de facto, diguem, l'àrea assumeix importants competències, abans n'hem citat algunes. El tema urbanístic, el Pla General Metropolità, doncs, defineix determinades polítiques de sòl que alhora tenen repercussió també en plusvàlues i, per tant, és un tema transcendent. Hem parlat del tema de la gestió de residus. He citat abans el cicle integral de l'aigua, captació, subministrament, el sanejament, la reutilització, el tema del transport i de la mobilitat, fins al punt que no fa massa llegia una cosa que va escriure el professor Tornos, que convidat pel Rethinking Barcelona del Foment, i jo també hi vaig participar modestament en aquest debat, ell defensava en el seu paper que segurament la llei de l'àrea ja fa una atribució, deia ell, forta de competències i per tant que el problema estava en aquests moments i la prioritat era el tema de la governança, el tema de la participació, el tema de la legitimitat i per tant també del sistema d'elecció de segon o de primer grau dels membres de l'àrea, el tema, diguem, de la, podríem dir, la notorietat o el relleu o la transcendència a nivell extern del paper de l'àrea i en definitiva també per contribuir des de la persuasió també, no només de cara al municipi, sinó de cara a la ciutadania, a crear, diguem, una bona opinió entorn al paper de l'àrea, millorar la interlocució, abans hi anem parlat, amb l'Estat, amb la Generalitat, amb la Unió Europea, etcètera, etcètera. No? Bé, jo crec que hi ha, malgrat tot, alguns aspectes en què es pot millorar des del punt de vista competencial, sent, diguem, realistes. No? El primer, jo crec que es pot produir una certa devolució competencial des de les diputacions i des de la mateixa Generalitat en un àmbit com el de les soft policies i, per tant, crec que tot un terreny com el de les polítiques socials, els serveis socials de primer nivell o el tema dels 0-3 anys, que des del punt de vista competencial no és una matèria, diguem, atribuïda a la Generalitat, però que òbviament tampoc havien d'assumir els municipis sense el degut finançament, i aquest ha estat, diguem, el conflicte que hi ha hagut, però no és un ensenyament postobligatori, no és un ensenyament d'aquells que condueix a l'obtenció d'un certificat i per tant, bé, estan als llims. Per tant, jo crec que aquesta és una matèria que, òbviament, amb el degut finançament, podrien assumir, en aquest cas, les regions metropolitanes. Des d'aquest punt de vista, hi ha alguns models en el dret comparat, com el cas, diguem, anglès del City Deals, que ha fet possible que a través, diguem, de la transferència, diguem, acordada a nivell bilateral, determinats municipis hagin assumit competències als nivells superiors, o el cas d'Itàlia, com les Cittàs Metropolitanes, on doncs, determinades ciutats, com el cas de Milà o de Bologna, ja han assumit també, diguem, competències importants, no només en planificació territorial, sinó en qüestions com el medi ambient. Ara, això ha d'anar aparellat i acompanyat, òbviament, d'un tema com el finançament. Tots sabem que per un simple càlcul, diguem, d'economies d'escala, òbviament en l'àmbit metropolità, diguem, la despesa per habitant és més alta. I és més alta, òbviament, perquè hi ha uns requeriments que són molt més elevats des del punt de vista del transport i de la mobilitat o des del punt de vista, per exemple, de la recollida de residus. I, evidentment, avui els ens metropolitans no tenen autonomia financera i, per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, depenen de les transferències d'altres administracions. En aquest sentit, hi ha alguns exemples i alguns models d'algunes ciutats, com el cas de Manchester, en què a través de la fiscalitat pròpia i, per tant, a través, diguem, de determinats ingressos propis vinculats no sempre a la fiscalitat, però també, en aquest cas, als tributs, doncs, permet fins i tot autofinançar
aquesta ciutat amb un 25% del seu pressupost. Per tant, crec que, insisteixo, abordar la possibilitat d'ampliar l'espectre de les competències és possible, sobretot en l'àmbit de les polítiques socials, crec jo, però en segon lloc això necessàriament ha d'anar acompanyat d'una millora substancial del finançament, plantejant, per què no, la possibilitat, diguem, de que aquests ens metropolitans com l'àrea puguin disposar, en aquest cas, d'ingressos propis. Si us sembla, ara passarem a les preguntes del públic i també aquells que ens han fet arribar a través del xat, i això també us servirà també probablement a tots tres per si hi ha algun punt de rèplica o contrarèplica després de totes aquestes intervencions poder-ho fer. No sé si aquí tenim alguna pregunta a la sala, si no passarem a les preguntes que també ens han fet arribar. Aquí davant, a primera fila. Sí, moltes gràcies, bon dia. Espera, perquè arriba el micròfon i ja anirà millor. Moltes gràcies, bon dia a tots. Hem pogut assistir al final, al començament de la jornada i al final ara, però m'ha interessat força. I, en relació amb el debat que ara s'està tenint, un parell d'idees, bàsicament. En primer lloc, la relació entre, ara estàvem parlant de competències, no? I per tant, quins àmbits es pot aprofundir o ampliar al nivell de govern metropolità, la relació entre les competències i la pròpia organització política, no? És a dir, una prestació de serveis, una coordinació de serveis, una funció, per dir-ho així, administrativa, pot coordinar-se millor o abinar-se millor amb una organització política de representació de segon grau. Una ampliació de competències cap a potestats d'ordenació de les activitats individuals i col·lectives, d'ordenació de la mobilitat, de restriccions de drets, d'imposició d'obligacions o inclús, com s'ha parlat en molts àmbits, polítiques de seguretat a nivell metropolità, això requereix una legitimació d'un altre tipus, una legitimació directa. O sigui, jo crec que s'ha de posar en connexió el debat de competències amb el debat d'organització política o de la governabilitat. No? Aquest és un aspecte. L'altre aspecte que assenyalàveu, diguem, el tema més ample de l'organització territorial, s'adava en Joan Ridao, no? Bueno, s'ha de tornar a posar sobre l'agenda i sobre la taula aquesta qüestió, efectivament, jo crec que cal tornar a posar-ho en el debat. A veure, aquí el que succeeix és que ens trobem en una situació de dos protagonistes, de dos legisladors que han d'intervenir. Tenim aquesta situació en què l'organització metropolitana és competència autonòmica, però el règim general d'organització local bàsica és estatal. No? Això no encaixa. No encaixa, o es canvia aquesta redistribució, i això té una matriu constitucional, per tant és molt complexa, o bé es pretén o es dibuixa una actuació i una política conjunta, en dos trams, conjunta, tram autonòmic i tram estatal de l'ordenació metropolitana. Bueno, això no seria la primera vegada que s'hagués de fer. Aquest dematí Jordi Martí citava el tema del règim especial de Barcelona. Pues el règim especial de Barcelona són dos trams, carta municipal catalana i llei de règim especial estatal. No? Bueno, això requereix naturalment una complexitat, requereix una alineació de nivells polítics, municipals, metropolitans, autonòmics, estatals, això són l'alineació dels astres, però és possible. És possible. Redistribuir responsabilitats, perquè el que és molt difícil és que, com hem dit moltes vegades, l'administració competent en àrees metropolitanes sigui a la vegada l'administració competidora de les àrees metropolitanes. En el cas de Catalunya és evident i, per tant, cal una intervenció exterior que desbloquegi aquesta situació. Vosaltres ho heu comentat, però és evident, no?, que hi ha un problema de competències, també. Sí, però el professor Font feia referència en primer lloc a un tema important, que és el tema de la legitimació, la legitimitat, digueu-ho com vulgueu, de l'àrea, per exemple. No? Jo crec, en
primer lloc, l'àrea i qualsevol ens anàleg li cal un lideratge fort. I un lideratge fort vol dir una presidència i un equip de govern forts, consagrats a la seva feina. I en aquests moments la institucionalització de dos nivells i no d'un únic nivell no ho fa possible. I per tant, jo crec que la superació d'escenaris de conflicte, de reticències, de reserves entre els diferents actors, perquè no també de disputes en l'àmbit competencial, doncs passa per un canvi important, que d'altra banda, a més, contribuirà a la definició d'una agenda pròpia, específica, distinta de la dels municipis, perquè la suma d'interessos locals és el que avui encara condiciona la feina a l'àrea. És a dir, què volem que la regió metropolitana de Barcelona sigui d'aquí 50 anys? Una part d'aquesta feina, òbviament, l'està fent l'Institut d'Estudis Regionals, però també hi ha una àrea de planificació estratègica i un pla estratègic metropolità, etcètera, etcètera. Hi ha instruments en aquest sentit, però aquesta reflexió no hi és. I en segon lloc, home, abordar el tema de la democratització en sentit ampli, no només des del punt de vista electoral, jo crec que es pot defensar de cara al futur, òbviament canviant la configuració, el paper de les àrees i òbviament abordant un tema més general, com és la simplificació del mapa territorial i administratiu, es pot defensar un sistema electoral de primer nivell, no d'elecció de segon nivell o de segon grau. I ara, mentretant, òbviament, la primera providència ha de ser intentar crear amb allò que tenim una autèntica consciència metropolitana i obtenir una legitimació que de vegades no és una legitimació en origen, a partir, diguem, d'un sistema d'elecció com el que jo defenso, postulo, sinó a través, diguem, de la qualitat i de l'eficiència en la gestió del servei. I això passa, òbviament, també perquè el conjunt de la ciutadania sàpiga què és l'àrea i quin paper juga. Jo crec que la gran desconeguda és l'àrea metropolitana, que aplega 36 municipis, que té 500 persones treballant, que aplega més d'un conjunt de més de 3 milions d'habitants, que té 50 empreses i diferents organismes que presten serveis, etcètera, etcètera, que avui en dia no es coneix. I per tant, des d'aquest punt de vista, aquest és un tema, insisteixo, que va molt estretament vinculat a la seva legitimació. I en segon lloc, precisament aquesta manca de legitimació democràtica també incideix en la manca o l'absència de mecanismes, perdona. D'autèntics mecanismes de control. No cal que us digui que en els últims temps, precisament, i paradoxalment, l'àrea ha estat més en els mitjans de comunicació, doncs, per la polèmica entorn a la cessió del cànon de l'aigua a una empresa mixta participada per Agbar, o ha estat en els mitjans, doncs, pels embolics que hi ha hagut en relació al règim tarifari de TMB, o fins i tot per determinades iniciatives dubtoses de revisió del planejament. I, per tant, això vol dir que hi ha un problema de governança que també té a veure amb l'opacitat i probablement l'absència de mecanismes de control o d'exigència, en aquest cas de control i de fiscalització de la seva actuació. Marc i Roser, no sé si voleu afegir alguna cosa en aquest punt, no? Des de la legitimitat i alhora, perquè al final, com comentava el Joan, també hi entra, no? El tema de competències també forma part de la legitimitat que té cada ens a l'hora d'aplicar determinades mesures. Sí, jo crec que hem obert un altre debat, el de les competències, no? Com molt bé comentava, hi ha una relació entre les competències i l'organització política. Les reflexions que hem fet fins ara era el paper que podia tindre la regió o l'àrea metropolitana en l'actual model d'estat que tenim, però certament hi ha un element més profund de reflexió sobre el model de distribució de competències entre estat, comunitats autònomes i món local, que fins i tot en l'àmbit de salut hi ha altres països que tenen descentralitzades totes les competències de salut i social a nivell territorial, no a nivell autonòmic. Per tant, una cosa és veure com amb l'actual model d'estat que hi ha aquí fem aquesta reflexió sobre el model organitzatiu, però l'altre és que ens puguem plantejar
canvis de distribució de competències i canvis en el model d'estat, però en tot cas sí que coincideixo que l'autonomia de govern te la dona l'autonomia financera i per tant que qualsevol decisió està també lligada a l'autonomia financera de cada nivell. Marc, vols afegir alguna cosa? Sí, bàsicament que partim d'un model d'estat, no?, en què l'àmbit local ha estat residual en les polítiques de benestar. Vull dir que les grans polítiques redistributives han estat en mans de l'Estat, les pensions, etc., i les grans àrees d'estat de benestar que hem desenvolupat en aquest país han estat cada vegada més importants en l'àmbit autonòmic, i l'àmbit local ha quedat com a una mica el residual, no?, per molts problemes que hem comentat. Iniciava la meva intervenció parlant de la planta, les dificultats de gestionar determinats serveis i polítiques, però aquest és un fet, no?, i amb l'habitatge ho tenim, és molt evident, no?, és molt evident com que l'habitatge no ha estat el nucli de les polítiques de benestar d'aquest país, s'ha deixat de la mà dels municipis amb els recursos escassos. Jo simplement una idea una mica suscitant les intervencions sobre l'àrea metropolitana. Crec que com deia, l'àrea metropolitana ha estat un avanç molt important en poder afrontar alguns reptes metropolitans, però ja encara queda un llarg camí per recórrer. En camí del desenvolupament de polítiques realment metropolitanes, no, la suma dels municipis, i també en termes de participació i transparència, des de l'Institut d'Estudis Regionals estem treballant amb això. I a mi, i advertir potser d'un perill que veig en aquest debat, tal com ha anat, com hem anat enfrontant el debat metropolità, no?, que és primer enfortir les competències de Barcelona, després crear l'àrea metropolitana, que en gran part és pels 35 municipis al voltant de Barcelona, i que ara no creem una institució per la resta, no? És a dir, hem d'entendre que és un sistema urbà interdependent, per tant, hem d'integrar aquests diferents àmbits entre ells i tenir una àrea metropolitana oberta i amb interacció, per una banda, amb la ciutat de Barcelona més fluida i, per l'altra, oberta en el seu entorn regional, crec que és el camí a seguir per enfortir aquesta governança metropolitana. No sé si hi ha alguna altra pregunta a la sala, si no també us traslladaré alguna de les preguntes que ens han fet a través del xat. Si em permet dir una cosa que m'he deixat, que també ha suscitat el doctor Font, que el tema de la... No, i no vull insistir en... Si no, semblarà un tema obsessiu, el tema de l'organització territorial. Si més no, posant-ho sobre la taula ja faríem, diguem, una cosa positiva, igual que ara s'està intentant revisitar un tema com la llei electoral, i fins i tot avui sentia o llegia el president del govern espanyol que no descarta una reforma constitucional. Certament en aquest debat intervé, abans ho he dit, i de fet ho va posar en relleu al Tribunal Constitucional, doncs un fenomen com la intangibilitat provincial, la seva garantia institucional. Hi ha les bases, òbviament, que defineixen un marc de compartició, per tant, queda clar que no és una competència exclusiva de l'Estat, i dintre d'aquesta bifrontalitat intervenen o juguen dues administracions. Però, insisteixo, arguments com l'existència d'un règim electoral que és competència del legislador estatal, el fet que hi hagi una hisenda general, etc., etc., no han de ser arguments, diguem, tan definitoris com per poder, en definitiva, abordar una relectura constitucional més generosa també amb la descentralització política i amb el món local. I en definitiva, que a Catalunya en el futur hi pugui haver, doncs, una planta, diguem, administrativa similar a la que, per raons històriques i per raons de singularitats que reconeix certament la Constitució, no en el nostre cas, doncs hi ha en altres comunitats autònomes, ja siguin uniprovincials o singulars, com el cas de Canàries o Balears, amb els cabildos, els consells, etc., etc., òbviament amb les diferències que cadascun d'aquests models planteja. Jo crec que aquest és un tema que ha de figurar en l'agenda política de manera destacada. Una pregunta que ens arriba a través del xat i ja per anar tancant, és molt, jo crec que és molt concreta, però se n'ha parlat també ara durant la conversa i per tant està bé també que la pugueu respondre. Diu, com veieu la iniciativa de crear una borsa d'oferta i demanda d'habitatge a escala metropolitana per tal d'oferir i demandar recursos, sòl i capacitat administrativa entre uns i altres municipis de la regió? És evident que l'habitatge és un dels temes
ha sorgit al llarg del debat perquè probablement necessita una major coordinació. Com considereu aquesta iniciativa i si creieu que realment és possible, no, aplicar-la entre els diferents municipis? Silenci. Aquest silenci jo deixo els experts que no, tinc a cada banda, eh? No, jo, en aquest tema. Jo ja he dit que poc expertís, diguem, en qüestions de caràcter sectorial d'aquest ordre, com a observador més o menys diligent d'aquest tipus de coses. Ja he dit abans que a mi em fa l'efecte que una política com la de l'habitatge és una hard policy que requereix, diguem, del concurs de diferents administracions i, per tant, des d'aquest punt de vista crec clarament que la creació d'instruments d'aquesta naturalesa amb la participació, en aquest cas, de diferents poders públics, crec que és la política adequada i, per tant, l'habitatge no es pot fer un abordatge des de la singularitat, en aquest cas, d'un únic municipi, per descomptat. No? Sí, jo només afegir... Bueno, efectivament, no? Que unes polítiques tan importants, primer l'hem de considerar, començar a considerar com dintre del nucli dur de les polítiques de benestar, que fins ara no ha estat així. No? I això implica un paper molt més preponderant de l'Estat i de la Generalitat en el desenvolupament d'aquestes polítiques i no deixar els municipis o els que han pogut fer-ho una mica sols. No? En aquest sentit, i enllaço una mica amb el que parlàvem abans, no? Tenim el Pla Territorial de l'Habitatge de Catalunya, que és un mandat de la llei del dret a l'habitatge, que encara no tenim aprovat, més de 10 anys. És a dir, que una altra manera d'abordar la governança metropolitana és aquesta perspectiva territorial en instruments de planificació, en aquest cas de la Generalitat, no? Però falta desenvolupar-los. Clar, si els tenim i no els desenvolupem i no els apliquem, això acaba afectant en qüestions tan essencials com és el dret a l'habitatge. I, per últim, una mica la idea aquesta de fluxes, no? Vull dir, tenim un mercat d'habitatge integrat, tenim un mercat de treball integrat, però tenim la borsa de demandants d'habitatge és a nivell local. No es podria reservar... No? Per aquella gent que es mou d'habitatge de municipi a municipi perquè vol treballar, per exemple, vol viure més a prop del seu lloc de treball, que també tingui accés a aquestes polítiques d'habitatge. Bueno, ara les polítiques d'habitatge no arriben ni per la taula d'emergència, però si enfortim aquest àmbit de polítiques, és obvi que també hem de considerar aquests fluxos metropolitans i regionals. Bé, gràcies a tots tres. És evident que el debat té moltes bifurcacions i que podríem seguir. Ho deixarem ara aquí. Sabem, però, que els debats continuen i que en format en línia s'hi pot continuar participant a través de la plataforma de barcelonademà-participa.cat i, per tant, allà es poden fer propostes, comentar algunes dels temes de debat plantejats i, per tant, el debat segueix viu i amb ganes, no, de seguir avaluant diferents propostes. Ara donem pas a la cloenda d'aquest matí amb la síntesi de la jornada per part del Joan Capreciós i la Mariona Tomàs. Gràcies a tots. Gràcies. Ens toca fer, no conclusions, sinó esmentar, diguéssim, alguna de les coses que s'han dit al llarg de la jornada, que, òbviament, és complexa sintetitzar en poques paraules el que s'ha dit, no? Començàvem la jornada amb la conferència del professor Nelo, on, d'alguna manera, ens manifestava d'una manera molt explícita, molt clara, molt visual, quines són els reptes d'aquesta àrea territorial d'aquesta regió metropolitana, no?
i ho feia a través de sistemes que simplement els esmento perquè ho tinguem, recordem-ho, no? Un tema era la cohesió territorial, la vulnerabilitat del territori, com un dels temes claus per consolidar i reforçar i enfortir aquesta regió metropolitana. Un segon tema, que ha sigut un tema reincident al llarg de totes les taules i també en aquesta darrera, l'habitatge, com un tema clau de cohesió social, entre altres coses. Una tercera dimensió, un tercer repte metropolità, era el tema del canvi climàtic i les mesures i els projectes de sostenibilitat del territori. Un quart, també reincident en totes les taules, ha sigut el tema de la mobilitat i de com aquest element fa que la regió o el territori estigui més cohesionat. Aquí també s'ha fet esment i també s'ha repetit en diverses ocasions la situació que tenim en molts terrenys, que som capaços d'aprovar, de dissenyar plans, però després no som capaços d'executar-los ni molt menys d'avaluar-los ni de revisar-los. Un cinquè àmbit, per ell, era l'ús del sòl, el tema del planejament com un element de cohesió territorial. I un últim tema, per ell, era l'estratègia econòmica o els models de promoció econòmica o de model econòmic, no? Aquests eren els seus temes que centrava una miqueta el debat o el tema sobre com abordar el tema de la regió metropolitana. Pel que fa a la taula de governança amb la participació dels ajuntaments, hi han sigut dos temes capdals que s'han plantejat. Un és la viabilitat i l'oportunitat de plantejar una regió metropolitana, la institucionalització d'una regió metropolitana. I una segona part era en quins àmbits, en quins aspectes seria convenient abordar polítiques d'aquesta dimensió regional. Tot això venia al cas que, evidentment, cada vegada hi ha més projectes, hi ha més polítiques, hi ha més temes que ultrapassen la dimensió local i que han de ser abordats des d'una dimensió més transversal. Ho deia també al seu inici el professor Nelo, no? Pel que fa a la viabilitat i la possibilitat d'una governança, tothom ha estat d'acord que era necessari abordar cap aquí, alguns amb un cert escepticisme pel que és la història anterior nostra i la capacitat que tenim. Volia destacar aquí que s'ha esmentat sí per gestionar coses millors i sí si hi ha un lideratge important en aquestes estructures. S'ha plantejat també aquí la necessitat de que no és només una qüestió de governança entre entitats locals, sinó que també aquí el govern de la Generalitat ha de tenir un pes i una participació important. Fins i tot també en aquesta darrera taula s'esmentava que la governança ultrapassa a vegades les dimensions públiques o locals i hem d'anar a governances amb participacions també d'altres actors del territori, com poden ser en aquest cas la sanitat o els actors empresarials o sindicals o socials, etc. I pel que fa a en quins àmbits es veia bé o es veia oportú, es veia necessari començar almenys un procés de governança, bàsicament s'han destacat tres que jo mateix m'he repetit en aquesta presentació. Un és la mobilitat, que era evidentment consensuat per tots. El tema de Rodalies era un tema reincident. Un segon és l'habitatge. I un tercer és els drets socials, dintre els quals l'habitatge tenia un pes important. Bé, aquests serien, una miqueta, no resum, però sí els temes que han sorgit en aquestes dues taules. En tu cas, Marina, tu, si vols completar-ho. Bé, moltes gràcies. Sí, una mica recollint la idea de la taula internacional i també una mica que ha sortit amb la dels alcaldes, hem vist, no?, que bé, hi ha una sèrie de reptes i que s'està donant resposta, no? Esmentava, no?, que hi ha una onada de reformes a Europa i en els casos que hem vist avui, tant a Itàlia com a França com al Regne Unit, doncs hi ha hagut unes lleis i que, bueno, hi ha hagut un canvi, no?, en les estructures. I és molt interessant el que ha dit el representant de Manchester, que deia, bueno, hem sentit des de Manchester, teníem la sensació, no?, que Londres estava concentrant tots els recursos i la metròpolis ha esdevingut
com una escala, una eina per recentralitzar també una mica els recursos i poder afrontar certs temes. Després, els alcaldes de l'arc metropolità també una mica reflectien aquesta idea, no? Nosaltres som la perifèria, estem a darrere, necessitem recursos, per tant, aquesta relació metropolitana pot ser aquest instrument també doncs, per equilibrar, no? Aquesta insistència que deien amb el tema de com repartim el pastís, no? Que hi ha. Aleshores, aquí és interessant veure com dues tensions, no? A la taula d'experts hem tret tot el tema de la reforma de l'organització territorial, la planta territorial, i nosaltres des de l'acadèmia ho canviaríem tot i ho reformaríem tot i ho faríem de dalt a baix, i en canvi la taula dels alcaldes era pragmatisme, no? Pragmatisme. Agafem el que ja funciona, despleguem-ho i no toquem institucions, sinó que siguem pragmàtics, no? Llavors, bé, de cara al procés, nosaltres que estem del pla estratègic, doncs sí que penso que és interessant agafar-se aquells elements, no, que poden donar peu a un mínim comú denominador. No? Quins són els temes amb què els alcaldes estan d'acord i en què hi ha un cert consens? No? Hem vist doncs, que temes de mobilitat, d'habitatge, de drets socials, aquests són els temes que més consens ara mateix hi ha. Bé, doncs agafem aquests temes, no, i tirem endavant amb els actors que han de ser-hi. En aquest cas, tothom ha apel·lat, no, a la Generalitat. La Generalitat no és una entelèquia, és un conjunt de persones, no, que són representants d'uns partits polítics. Doncs, bueno, continuem, no, reunim-nos, bueno, els representants, que reuneixin, que parlin i que es porti una sèrie de demandes i des d'aquest punt també de vista pragmàtic de fem avançar. No? Posem el tema en l'agenda i tant de bo puguem fer una reforma, però si no, avancem, no? Avancem en alguns temes ja, posem-nos d'acord amb tres temes i intentem desplegar-los. Això seria una mica la contribució també que podríem fer des del pla. Gràcies. Molt bé. Falta la cloenda formal de final de tot. En nom de la Fundació Catalunya Europa volia donar les gràcies a tothom per ser aquí, a tothom per participar i per haver seguit aquesta jornada, que espero que hagi igualat en interès la llargada que ha tingut. I us cito el mes que ve, el mes vinent, el dia 10 de novembre, a assistir a la tercera jornada que fem sobre aquests temes, sobre el tema de debats metropolitans, que anirà sobre, justament, sobre temes de mobilitat. Moltes gràcies.